Doncs avui la xerrada ens la farà Antoni Nesplé, treballes a UPCnet. l'empresa UPCnet, i ens farà una xerrada sobre el disseny del cablejat estructurat i de l'electrònica de xarxa d'una obra. Ens farà una mica la xerrada enfocada a la seva experiència dins del que és el disseny dels projectes que hi ha a l'UPC, els edificis d'UPC. I llavors, en tot cas, després, si us sembla convenient, també podem fer una... Hi ha un torn de pregs i preguntes que es pot fer al final i intentarem respondre tot el que estigui a la meva mà. Bon dia a tothom. Abans de tot, donar les gràcies al Lluís Casals i al Rafa Vidal per brindar-me l'oportunitat de venir aquí i explicar-vos, fer aquesta petita xerrada. He fet una mica d'índex. Primer farem un... Endavant, passeu. Res, una petita pinzellada d'UPCnet, més que res, ja que és allà on treballo, que tots ens ubiquem, una petita introducció i centrant-nos en els projectes d'infraestructures de cablejat estructurat, però llavors hi ha tota una sèrie de consideracions des de diferents punts de vista per intentar no deixar-nos res i que tot quedi més o menys reflectit. Està clar que en funció de cada projecte, de les consideracions, particularitats que tingui el projecte, sempre hi haurà coses a tenir en compte, però si almenys intentar tenir una visió general per intentar veure els diferents punts que poden impactar i que val la pena intentar tenir-los presents. He fet també una petita pinzellada al final sobre, un cop ja tinguem tot el cablejat, a nivell de telecomunicacions, bàsicament xarxa, una mica quin és el tipus d'equipament i quines són les petites coses que es poden o que és recomanable que es tinguin en compte. I al final, com comentava el Lluís, deixarem un apartat de pregs i preguntes per si hi ha coses que voleu demanar i intentarem respondre-les. Voleu seure, podeu venir aquí davant tranquil·lament, esteu aquí darrere. Si acabem tots bé, no cal que estiguem aquí... Sí, home, sí. UPCnet és una empresa del grup UPC que presta serveis en tots els àmbits de les tecnologies de la informació i de les telecomunicacions, les TIC. UPCnet presta molts dels serveis TIC que l'UPC posa a l'abast de la comunitat universitària. Suposo que tots haureu sentit a parlar de l'ATIC, Atenea, correu electrònic, la connexió a la xarxa troncal, matrícula... Tot això són tota una sèrie de serveis que UPCnet, com a empresa, presta a la universitat i a tot el que la universitat engloba. Tant pot ser professors, alumnes com sou vosaltres, tot el personal d'administració i serveis. També cal dir que no som els únics TIC que prestem serveis a l'UPC, sinó que cada escola o cada campus té TICs específics, personal TIC específic, que també presta els seus serveis, com és el cas aquí de Castelldefels, que teniu també l'àrea tècnica, que també presta tota una sèrie de serveis específics a tota la comunitat. A UPCnet som unes 140 persones, més o menys. La majoria d'ells són titulats en enginyeria de telecomunicacions, en enginyeria informàtica, o sigui que som i estem en aquest món. Molts d'ells, fa uns anys, estàvem així ara com vosaltres, aquí estudiant i estudiant fort, i hem pogut desenvolupar la nostra carrera professional en aquesta empresa. Estem organitzats en diferents àrees i en el meu cas en concret, soc Antoni Nesplé, com ha dit el Lluís, estic integrat a l'equip de projectes tecnològics i especialitzat, o em dedico principalment al desenvolupament de projectes de telecomunicacions. Ja sí, principalment amb les infraestructures de cablejat estructurat, però també el que penja després, que són xarxes locals, wifi i telefonia.
Quan es planteja un projecte de construcció d'un nou edifici o una remodelació important d'un edifici, una mica com a preàmbul, primer, quan parlem de disseny d'infraestructures de cablejat, evidentment hi ha molts tipus d'edificis i moltes problemàtiques que hi poden haver associades. En aquest cas en concret he centrat una mica la presentació en el que són edificis UPC, que tenen unes peculiaritats i unes especificacions concretes que no tenen per què tenir un altre tipus d'edificis que siguin d'oficines o que tinguin un altre abast. Però és una mica en el que he estat treballant aquests darrers anys i una mica és el que us vull venir aquí a presentar. Ja sigui construcció d'un nou edifici o ja sigui una reforma important d'un existent, perquè a vegades, quan només és reformar una aula, no és tan important, però sí que quan es fa una remodelació o d'una planta o de tot un edifici, val la pena tenir en compte aquestes consideracions. I quan parlem del cablejat, que sempre ens centrem en el cablejat, no és només el fet que hi hagin rosetes repartides més o menys estratègicament per diferents llocs de la sala o dels espais, sinó també sempre pensant una mica quins serveis hi hauran d'haver-hi a través d'aquestes rosetes. És molt important que tinguem en compte que quan estem en l'àmbit de l'UPC, tots els edificis estan interconnectats, perquè vosaltres quan esteu en aquesta aula, si agafeu i a través de la wifi o a través del que sigui, esteu accedint a tots els serveis que estan disponibles a la comunitat UPC. Per tant, és important, és un petit matís que a vegades potser és molt obvi, però no seria la primera vegada que hem vist un projecte de construcció d'un edifici i el tema de la interconnexió que no estigués suficientment contemplat. Llavors, una mica a correcuita passar a buscar una solució. Llavors, el servei de xarxa local de dades, en funció dels serveis que es vulguin donar, serveis de comunicacions unificades, en el cas d'UPC Connect, o de telefonia tradicional, si realment la solució que es pensa o que es planteja és de telefonia, i el servei de xarxa XSF, que suposo que tots coneixeu i utilitzeu. També hem de tenir en compte que una vegada s'han posat en marxa aquestes infraestructures, siguin més o siguin menys, llavors aquestes infraestructures s'han d'explotar, hi ha d'haver-hi algú a darrere que les mantingui vives i les mantingui en funcionament. Llavors això també a vegades és un tema que condiciona, s'ha de tenir en compte, no sigui que es vagi a buscar una solució que sigui, pot ser el cas, molt puntera tecnològicament, però que llavors sigui molt difícil d'explotar, ja sigui a nivell de costos, o a nivell de coneixement, o a nivell de formació, o a nivell que senzillament no hi ha ningú més en el món que ho posi en funcionament, que ho posi en servei. Llavors són petites consideracions a tenir en compte. Si ens centrem ja en un projecte d'infraestructures de cablejat estructurat, sempre pensant des de l'àmbit o en l'àmbit de l'UPC, unes consideracions prèvies de forma, diguem-ne, generals a tenir en compte seria que aquest cablejat compleixi amb els requisits de la legislació vigent, així com amb els criteris generats des de les organitzacions o organismes de normalització. Principalment tenim la AENOR, la CNELEC, la ISO-IEC i la IEE. O sigui, són en diferents àmbits, l'àmbit espanyol, l'àmbit europeu, l'àmbit internacional i en l'àmbit de la IE de la indústria de les telecomunicacions. Us he afegit una mica quina és la norma en qüestió, la nomenclatura de la norma en cada un dels casos, i llavors a partir de la norma hi ha diferents versions i draft i memoràndums que la van detallant. Per exemple, en la IE 802 tenim la 802.3, que seria l'Ethernet, la 802.11, que seria tot el que desenvolupa tot el tema de Wi-Fi, la 802.3 AF, que seria on desenvolupa tot el tema del Power over Ethernet, vull dir que és el fet de passar la corrent a través del cablejat estructurat. També s'ha de tenir en compte que tots els components que formin part d'aquest sistema de cablejat estructurat que siguin del mateix fabricant. Això a vegades és difícil de saber perquè quan veus una roseta que hi ha a la paret, has de saber la roseta de quina marca és, de quin fabricant és, el cable de quin fabricant és,
els diferents elements. Llavors, l'única manera que lliga amb el punt de sota, o sigui, s'ha de demanar, és un tema important, permetre aconseguir que un fabricant, una vegada s'hagi fet tota la instal·lació, el fabricant certifiqui aquesta instal·lació i et doni la garantia extesa sobre el producte, o sigui, físicament sobre el material que s'ha utilitzat i sobre les aplicacions que correran per sobre. I aquesta garantia, el normal, hi ha fabricants que la donen de 20 anys, de 25, és el que es tendeix, però un cablejat està viu en un edifici sobre 10-15 anys segur que està viu i en alguns casos pot allargar una mica més. Llavors, és un tema important a tenir en compte perquè és un valor afegit important que tu tens en la instal·lació. Si algun dels components no és del fabricant, doncs evidentment el fabricant ja només et dirà, ja no et donarà la garantia de tot. I llavors aquí ja comencem a trobar amb problemàtiques. Llavors és important tenir-ho en compte a l'hora de fer el disseny i dir no, anem a buscar una solució d'un fabricant en concret. En principi, a nivell aquí de la universitat, sempre ens centrem en solucions de cable UTP i quan estem parlant ja de llocs de treball, en principi ja totes les noves instal·lacions o reformes importants es fan en cable categoria 6, que és el que ens permet un giga al lloc d'usuari. En alguns casos hi ha hagut alguna experiència de cable a 6A, en un CPD hi ha llocs específics en el qual igual es pot anar buscant més prestacions, com podria ser el CPD, que aquí podries anar a 6A i tindries 10 gigabits al lloc de treball. Se'm sent bé? Se m'entén? A nivell de les normatives de les que us comentava a la diapositiva anterior, un petit resum o esquema de com s'estructura el cablejat com s'estructura tot el cablejat estructurat. Hi ha la norma aquesta, la UNE 50.173.1, que bàsicament el que et fa és, t'agafa i et divideix el sistema de cablejat en diferents entorns. L'entorn de troncal de campus, que és una estructura totalment jeràrquica, com podeu veure en l'esquema, i la distribució és en estrella. Sempre es va baixant. Hi ha subsistema troncal de campus, que seria a dalt de tot de l'esquema, subsistema de cablejat troncal d'edifici, que és el que connecta l'edifici amb els diferents racks de distribució de planta, i el sistema de cablejat horitzontal, que és des del rack de planta que arriba fins a les rosetes i llocs de treball. Aquest tipus d'esquema et permet també créixer d'una forma molt més esgraonada i és molt més fàcilment ampliable, perquè quan amplies per aquí, evidentment només t'has de dirigir al rack de planta que toqui. Pot ser que estigui en una planta, en la mateixa planta, o pot ser que estigui en altres plantes. Ja veureu que també això, en funció de les peculiaritats que pugui tenir l'edifici, pot tenir aquests condicionants. Però sobretot sempre es parla d'aquests tres blocs. Cablejat horitzontal de planta, que són bàsicament les rosetes que tots veiem en els espais, els enllaços troncals d'edifici, aquí sí que generalment ja estem parlant sempre amb fibres, fibres òptiques multimoda, monomoda, també podria haver-hi cablejat en coure UTP si estem per sota dels 90 metres, i el cablejat i les connexions de troncal de campus. Quan us deia que a nivell de l'UPC sempre parlem de la connexió a la xarxa troncal, sempre estaríem en aquest punt d'aquí. És que des d'un edifici, el que sigui, com es connecta amb la troncal de campus. En tots els campus, com és el cas de Castelldefels, hi ha un espai on allà es concentren totes les comunicacions i d'allà es concentra la sortida cap a la xarxa troncal UPC. Però llavors aquest troncal ha d'estar interconnectat amb tots els diferents edificis que es van fent i que es van construint. Una mica més detallada, aquí posat en horitzontal, aquí és on queden els diferents subsistemes que hem estat parlant. Evidentment, sempre al final de tot acaba d'haver-hi un equip terminal, un PC, un portàtil, que es connecta a una roseta i aquesta connexió sempre es fa a través d'un fuet, que és la part final. I aquí és on tenim
diferents subsistemes. Apareix un element intermedi que aquest pot ser que sí, o si es pot utilitzar o no es pot utilitzar en funció de les peculiaritats de l'edifici, però dintre de la norma està contemplat, que és el que en diuen el punt de consolidació. Que el punt de consolidació és una connexió intermitja que fas en el qual tens el cable aquest, l'acabes aquí amb una roseta, aquí tornes a posar una roseta que se'n va cap allà i llavors fas un latillo aquí al mig que els interconnecta. En determinats casos i en determinades situacions és una solució que es pot implementar. Està clar que el que no es recomana és que aquests punts de consolidació estiguin, no sé, amagats per qualsevol lloc, pel sostre o per sobre una safata i tal, perquè està clar que un punt de consolidació, si no està ben fet, pot ser un punt de fallada. Llavors dius, és com si, la situació més ideal seria com si fessis un petit rack de comunicacions enmig, en un lloc en concret, que et doni per tenir una funcionalitat molt concreta d'aquestes connexions. I amb una visió, diguem-ne que més d'edifici, els diferents subsistemes que estàvem veient, si els plasmem en un edifici, tindrien aquesta visió, on tenim les tomes d'usuari, que les tindrem repartides per la planta, amb punts de consolidació si s'escau, els racks de planta, que són els que donen servei a les diferents plantes, i aquests racks de planta interconnectats entre ells amb el rack d'edifici. I és des del rack d'edifici, torno a passar pel mig, i és des del rack d'edifici, de connexió d'edifici, on surten les connexions cap a troncal de campus o, en cas que hi haguessin connexions a través d'operadores, diguem que aquí és on acabarien les operadores i a partir d'aquí donarien el servei. I una mica en base a aquest criteri general és on llavors es van entrant en el detall en funció, evidentment, de les peculiaritats que tinguin els edificis i dels serveis o tal com dels diferents espais que estigui pensats que apareguin en l'edifici. Llavors, alhora ara comencem a treballar una mica aquestes consideracions, coses a tenir en compte, per tal d'anar decidint si és un espai per planta o un espai cada dues plantes, o com han de ser aquests espais, diferents criteris que es poden tenir en compte. Aquí, diguem-ne que passem a veure aquestes diferents consideracions. Les primeres, diguem-ne, que serien a nivell constructiu. Amb la diapositiva d'abans vèiem que hi havia uns espais de rack reservats per fer-hi per poder-hi posar els racks i el cablejat, però és molt important tenir-ho en compte en el moment en què algú es fa el projecte d'un edifici o una reforma important d'un, fer la reserva d'espai. No és tan fàcil trobar espais de 15-20 metres quadrats si realment no s'ha fet una prereserva abans d'espai. En principi, els espais recomanables a reservar en funció del tipus d'espai d'edifici seria sala, RIT i operadores. Interessa que si hi ha d'haver-hi, en el cas en què hi hagin entrades d'operadores, de telecomunicacions, aquestes tinguin un espai específic per a ells. En l'entorn de campus, com a molt hi haurà una entrada d'operadores i és allà on tenen l'espai. Però sí que si hi hagués un edifici amb algunes peculiaritats molt específiques, seria un tema a tenir en compte. Sempre parlem d'espai independent, només pel seu ús. La ubicació generalment sempre és a la planta soterrània, perquè són les plantes que d'alguna manera hi ha més disponibilitat d'espai i és la que hi ha menys possibilitat d'ocupació, i amb una superfície d'uns 15 metres quadrats. Sempre parlem de superfícies que siguin al màxim de quadrades possibles, i sense que hi hagin columnes ni altres elements que puguin, o parets d'aquestes rares, que d'alguna manera que siguin al màxim d'habitables. Normal serien uns 5 metres d'ample per 3 metres de fondo, podria ser un bon espai. Encara que només siguin 15 metres, costa. Penseu que quan els espais en un edifici
van molt buscats i és important tenir-ho en compte perquè si no a vegades no els trobem. La sala troncal d'edifici també seria aquí és on es concentren totes les connexions de l'edifici. Aquesta també estaria, una bona ubicació seria la planta soterrani i la superfície, aquests 20 metres quadrats. Clar, tota aquesta superfície és en funció de la previsió de racks que s'hi vulguin posar. Com que és un troncal d'edifici, normalment hi poden anar-hi sobre uns 3 racks i pots necessitar aquests espais perquè sempre aquest espai sigui accessible, que tu puguis posar els racks, diguem-ne que al mig de la sala, al mig de l'espai, i d'alguna manera puguis accedir al rack per tots els cantons, per davant, per darrere i pels costats. Hi ha opcions, hi ha vegades que agafen els racks i els enganxen totalment enganxats a la paret. Està clar que ocupes menys espai, però s'ha de pensar que els edificis són ens vius i que s'acaba un edifici, es cableix amb els punts que facin falta o que s'hagin definit i al cap de dies, setmanes o mesos ja s'estan demanant ampliacions, perquè alguna sala no ha quedat prou dotada o perquè s'han canviat els usos o les previsions d'aquest espai. Llavors s'ha de preveure que els espais, aquests tipus d'espais, són espais de treball i estiguin condicionats degudament per tal que s'hi pugui treballar. A nivell dels espais de comunicacions de planta, tal com veiem en l'esquema, la millor ubicació és al mig de la planta, perquè està clar que si estem al mig de la planta, les distàncies de cable que haurem de recórrer per tal d'arribar fins a les tomes d'usuari seran molt menys que no pas si ens anem a una punta, perquè si estem a un extrem, des d'aquí fins a l'altra punta, quan tirem els cables tindrem molt més recorregut i sempre tenim la limitació de 90 metres de cable, distància màxima des del rack fins a la roseta. Aquesta distància ens pot condicionar en funció de com sigui l'edifici, perquè clar, els arquitectes fan els edificis no pensant en els cables, sinó pensant en criteris arquitectònics, evidentment, llavors en alguns casos, si no es poguessin ubicar en el centre de la planta, s'ha de preveure que si es posen en un extrem, igual s'hagin de posar 2 racks per planta, per tal de poder cobrir per tal de no excedir d'aquests 90 metres de distància màxima del cable. Aquí estaríem en uns espais entre 9 i 12 metres quadrats, l'ideal seria 12, que aquests ja ens permetran poder disposar de 2 racks i que s'hi pugui treballar còmodament. I també un tema important a tenir en compte és que aquests espais estan molt bé si es aconsegueix tenir-los, però no hem d'oblidar que aquests espais han d'estar connectats amb els patis d'instal·lacions per tal que es puguin interconnectar aquest cablejat que estem parlant, que pugui passar lliurement entre les diferents plantes. I aquí moltes vegades, en els patis d'instal·lacions, aquí sí que és on es concentren el cablejat estructurat, tot el tema del resta d'instal·lacions, que si aigua, que si elèctric, que si climatització, i uns espais molt grans es van reduint i també és important intentar fer una previsió d'espai. Aquí és més difícil, però en principi sempre és tenir-ho en compte també. Un altre tipus de consideracions són les de serveis. Aquestes ja han sortit una mica a la introducció quan us he comentat que no només pensem en el cablejat com el tot, sinó que el cablejat només és un medi a través del qual es presten serveis. I, per tant, aquests són els serveis que en l'entorn que ens movem de l'UPC són, diguem-ho així, els típics que s'han de tenir en compte. Evidentment, quan parlem de la xarxa local de dades, que és un tema molt genèric, aquí sí que es pot entrar més en detalls en funció del tipus d'edifici, d'espai o de necessitats per veure realment què és el que hi caldria aquí. Però en general sempre es doten d'una forma bastant genèrica, llavors a partir d'aquí ja s'entren en els detalls posteriors. Consideracions des del punt de vista dels usuaris o
o dels usuaris barra espais. Aquí hem intentat fer una taula per dir si realment no sabem encara exactament com seran els espais, però sí que necessitarem, en funció del tipus d'espai i del tipus d'usuaris que hi haurà en aquest espai, fer una mínima previsió de quines poden ser les seves necessitats, per tal que la infraestructura que s'instal·li que es pugui estar preparada per suportar aquests serveis. A nivell de despatx individual, que estaria pensat per una persona, en principi es deixarien fer la reserva de 2 punts UTP. Sempre parlem una vegada, aquí ja fem la previsió dels punts que s'instal·laran i també una estimació de quins poden ser els serveis associats que hi aniran a darrere, perquè d'alguna manera tu ja vas fent, des de l'inici ja vas tenir la visió global de què és el que necessitaràs de cablejat, què és el que pots necessitar d'electrònica de xarxa per donar una primera estimació del servei que es vol donar i què pots necessitar a nivell d'infraestructura de telefonia, tant si és basada en telefonia IP com si és basada en telefonia tradicional, però per anar ja tenint tu el paquet sencer que un edifici ha de ser un edifici amb serveis. Llavors, aquestes previsions o aquestes estimacions, evidentment, es poden ajustar en cada cas en funció de les necessitats concretes i específiques que pugui tenir cada edifici, que a mesura que es va detallant i vas parlant amb els diferents interlocutors i responsables que ocuparan aquell edifici, et van detallant una mica més les diferents necessitats. A nivell de despatxos, si hi haurà sales de reunions, sales de reunions típicament, si és una sala de reunions, diguem-ne, normal, sense grans necessitats ni de videoconferències, ni que estigui ni videoconferències, ni videoconferències, ni altres necessitats més específiques, deixant-hi 2 punts de xarxa i una connexió per xarxa i un telèfon, això en principi es passaria. Tenim secretària, l'ascensor igual és una tonteria, però en els edificis hi ha ascensors, tots sou usuaris habituals dels ascensors, i els ascensors tenen el típic botó d'emergència, per si passa alguna cosa. Darrere d'aquest botó hi ha una línia telefònica que quan algú pulsa genera la trucada. També diguem-ne que des del punt de vista del disseny del cablejat de l'edifici s'ha de preveure arribar a un punt de xarxa fins a la sala de màquines de l'ascensor. Tot i que també darrerament hi ha altres versions que aquests telèfons, aquests ascensors poden anar amb línies mòbils, amb la qual cosa, diguem-ne que si per lo que sigui no s'hi arriba amb el punt de xarxa, també hi ha altres solucions en el mercat que poden donar el servei. En quant a una previsió de si tens un edifici que dius, només tinc els metres quadrats i encara no sé què hi posaré, una estimació d'un usuari cada 6-7 metres quadrats pot ser una primera estimació a partir d'aquí començar a fer, desencadenar tota la casuística de punts que puguin fer falta. I una vegada tens els punts, un normal una mica dius, ja tinc els punts, en un edifici em surten, 1.000 punts, distribuïts com toquin. Quina previsió puc tenir realment de serveis de xarxa? Normalment treballem amb unes previsions sobre l'activació del 75% dels punts a nivell de xarxa, i en telefonia sí que aquí és inferior, que aquí pot ser sobre el 50%. Són uns primers números i a partir d'aquí es van ajustant. Està clar que darrere d'aquests números surten unes estimacions econòmiques i també moltes vegades són la part econòmica la que també et pot agafar i et pot condicionar a aquests valors. També s'ha de tenir en compte que deixar un marge de creixement, tant ja sigui per dispositius comuns com poden ser impressores, faxos, o el creixement vegetatiu que pot tenir, que et pot estar, posat aquí un 15%, entre un 10 i un 15% pot ser una bona previsió de dir, deixem aquesta previsió de punts, intentem repartir-los per espais o veiem com es poden repartir per tal d'absorbir el creixement a curt i mig termini.
Un altre tipus de consideracions són, aquestes sí que són molt més específiques del nostre entorn, d'allà on ens trobem, perquè clar, estan relacionades directament amb la docència, no? Amb les aules, les informàtiques, laboratoris, i aquí s'ha intentat definir una sèrie de criteris per tal de tenir en compte quines poden ser aquestes previsions. Aquí, si estem en una aula informàtica, ens centrem en el número de PCs que hi puguin haver-hi en aquella aula. Està clar que si hi ha 25 PCs no és el mateix que n'hi hagi 30. I també aquí sempre estem parlant d'aules informàtiques cablejades. Si l'aula informàtica és amb wifi, llavors diguem-ne que aquí no aniria per aquí, sinó que aniria a l'hora que pensem, quan donem cobertura wifi, quins són les consideracions a tenir en compte. Això serveix tant per les aules informàtiques com pels laboratoris. Només que tenir en compte que en els laboratoris, a part de PCs que hi puguin haver-hi, si hi ha equips que han de tenir connexió a xarxa pels diferents serveis que es vulguin prestar, aquí serien els que els tindríem en compte. Sempre donem i deixem sempre una mica la previsió de 2 punts més, perquè sempre en les aules seria el número de PCs més 2 punts que serien els típics de la taula del professor, que com sempre al costat de la taula del professor sempre hi ha els 2 punts per donar servei de xarxa i de telefonia si s'escau. En quant a laboratoris, es pot distingir si els laboratoris si serà compartit com a despatx o no, si només serà un laboratori i només s'entrarà allà a fer les pràctiques que toqui, o també hi haurà personal que estarà fixe allà desenvolupant la seva tasca acadèmica o de recerca. Llavors, si s'utilitza també com a despatx, s'ha de tenir en compte la variable de persones que hi puguin haver-hi allà, que hagin de treballar habitualment, més que res per tenir en compte a l'hora de preveure les connexions de telefonia. El quadre, tant aquest com els que hem vist abans, estan bastant pensats a nivell de ja pensant en un servei de telefonia basada en IP, en aquest cas l'UPC Connect, que és la plataforma desenvolupada pròpiament per l'ús per prestar el servei a la universitat. I quan parlem de telefonia IP, per la mateixa roseta, pel mateix punt de xarxa, pel mateix punt està passant el servei de dades i el servei de veu, amb la qual cosa hi ha un estalvi molt important de costos en infraestructura a tenir en compte, perquè passes amb una roseta dones 2 serveis, quan en telefonia tradicional necessitaries les 2 rosetes. Llavors, si anéssim a una solució, o si ja tenim clar, en el cas en què diguéssim no s'implantarà telefonia IP i s'implantarà telefonia tradicional, diguem-ne, aquestes diapositives que us hem anat passant, o aquests quadres on sortien el número de punts, segurament s'haurien d'incrementar tenint en compte això, que realment per telefonia tradicional necessites una roseta específica per ella, per prestar el servei, i per tant necessites més infraestructura de cablejat. A l'hora de pensar en Wi-Fi i amb la Wi-Fi tal com està concebida, que és el servei de l'XGSF-UPC, que és un servei complementari al servei de xarxa, una mica les previsions o les estimacions que fem és que els APs, ubicar un AP sobre cada uns 30-40 metres i que estiguin sempre al màxim descentrats per tal que donin una major cobertura, puguin donar una major cobertura als espais. I en els casos en concrets que dius, no, jo vull tenir una gran concentració d'usuaris, com podria ser, hi ha vegades que dius, en una aula, volem que tots els alumnes que estiguin en una aula, que tots puguin tenir servei de Wi-Fi. Llavors aquí l'estimació seria d'un AP per cada 20-25 grups d'usuaris. Llavors d'aquesta manera, diguem-ne que assegures mínimament que la infraestructura estigui preparada pel servei que es vol donar. Amb aquestes 2 diapositives anteriors, d'alguna manera et servien per definir amb el subsistema horitzontal del cablejat quina estimació tu necessitaves de punts de xarxa per instal·lar. Llavors, si ens centrem en la part dels enllaços troncals, els que van des del troncal d'edifici fins a cada un
dels racks de comunicacions de planta. Doncs aquí, típicament, els tres tipus de connexions troncals que s'instal·len en edificis UPC poden ser enllaços amb coure, sempre que estiguem per distàncies inferiors a 90 metres entre el rack de troncal de l'edifici i els racks de planta, i aquí amb un dimensionament de 24 enllaços de coure contra cada un dels racks, seria un dimensionament suficientment ampli com per tal de garantir i assegurar el creixement per la prestació d'aquest servei. En connexions sinó també a nivell de connexions de fibra òptica multimode, aquí també aniríem amb 24/48, però en aquest cas amb 24 seria suficient, i si hi ha la solució de telefonia amb telefonia tradicional, deixar la previsió de mànegues de telefonia en cable multiparell, aquí ens aniríem amb mangueres de 50 o 100 en funció també una mica de les previsions que hi haguessin. Penseu que tot val diners, evidentment, però a l'hora de fer la instal·lació, el que és la mà d'obra associada per fer una instal·lació d'aquestes, la mà d'obra val el mateix tant si tires una manguera de 24 com de 48. Llavors, val la pena fer la previsió i intentar anar al màxim que creguis que pugui fer falta, perquè una ampliació posterior realment a nivell econòmic representa pràcticament com si el cost representa que és el doble, perquè et torna a costar el mateix que et va costar la primera vegada. Llavors, sempre, mentre amb el que es pugui, intentar sempre tenir en compte les previsions aquestes de creixement a mitjà i llarg termini. Dèiem que aquest edifici s'ha de connectar a la troncal, en aquest cas a la troncal UPC. Per tant, també s'hauran de preveure uns enllaços per tal que permetin la connexió d'aquest edifici. En aquest cas, típicament, sempre parlem d'enllaços en fibra, monomode i multimode, i enllaços de telefonia per mantenir la coherència i la interconnexió dels diferents sistemes, el de xarxa i el de veu. Aquí, a nivell de fibres, aquí ens aniríem a mànegues de 24 o 48, està clar que és la connexió de tot l'edifici, per tant interessa disposar d'una bona capacitat d'enllaços, i en multimode també sobre 24 o 48. Cada vegada els enllaços multimode entre edificis i el troncal cada vegada s'utilitzen menys, perquè antigament, quan anàvem a 100 megabits o 150 megabits de velocitat, si anàvem amb ATM, sobre fibres multimode podies cobrir fins a 2 quilòmetres de distància, amb la qual cosa, a nivell de campus, tenies fibres suficients per cobrir aquesta interconnexió d'edificis. A la que va aparèixer Gigabit Ethernet, aquests 2 quilòmetres que tenies en fibres multimode s'han reduït a 250, 300 o 500 en funció del tipus de connector de fibra que tu utilitzis. Amb la qual cosa, què és el que ha passat? Que molts edificis que abans estaven connectats amb multimode i que no hi havia cap problema a distància, al passar a Gigabit, amb fibres multimode ja no podies prestar el servei. Per tant, que en fibres monomode t'assegures, perquè les fibres monomode et donen realment quilòmetres de distància, pot arribar fins a 10 quilòmetres o Gigabit o més, llavors dius, pràcticament ja s'està tendint cada vegada més a instal·lar només fibres monomode com a connexió entre el troncal de l'edifici i el troncal de campus, i les multimode cada vegada s'utilitzen menys. De totes maneres, poden haver-hi serveis específics que no necessitin d'un ample de banda tan gran que amb aquest tipus de fibres ja seria suficient. I una mica tot el que hem anat veient fins ara, i amb un format potser no tan teòric de la norma, sinó una mica més plasmat a el que podria ser, a el que pot ser en un edifici aquí del campus, en funció, aquest seria, planteja un escenari que seria
un escenari potser al màxim, en el qual tindríem per cada planta 2 armaris de comunicacions, i precisament 2 armaris de comunicacions perquè la distància entre plantes supera la distància de la planta supera aquests 90 metres, i els armaris, com intenta plasmar el dibuix, estan ubicats en una cantonada i no estan ubicats en el centre de la planta, perquè hi havia un condicionant constructiu que al centre de la planta no estava previst que ja s'hi poguessin ficar els armaris. Llavors tenim, en funció de les plantes que tu tinguis, vas tenint aquests espais de comunicacions de planta, que poden estar formats, en aquest cas concret són per 2 racks, però el número de racks ve condicionat pel número de punts en el que tu hagis de donar servei en la planta. Tens un troncal d'edifici, que en aquest cas també està pintat a la planta soterrani, on des d'aquest troncal d'edifici s'alimenten cadascun dels diferents racks de planta, i s'alimenten amb una sèrie d'enllaços troncals que es defineixen en base als criteris que hem estat comentant abans, i que en aquest cas concret, com pinta l'esquema, serien 48 fibres multimode, 24 enllaços de coure i 100 parells de telefonia. Poden ser aquests o poden ser uns altres. En aquest escenari ja es contemplava, perquè era en tot cas un escenari una mica, ja es deia una mica al complet, que engloba tots els diferents, tot el que hem anat veient fins ara, una mica de resum, doncs també es contempla una sala RITI d'operadores, en la qual des d'aquí és on entraran les operadores, i aquesta sala RITI, per tal que puguin arribar els serveis a qualsevol punt de l'edifici, ha d'estar interconnectada amb la sala troncal d'edifici, perquè si no, les operadores arribaran aquí, però d'aquí no podran passar els serveis cap a la resta de l'edifici. Llavors, també s'han de preveure uns enllaços, unes connexions, per tal d'interconnectar aquests 2 espais. L'operadora sempre treballa aquí, i a partir d'aquí ja diguem-ne que és el que és l'edifici, la gestió de l'edifici és el que s'encarrega de tota la part, diguem-ne, dreta, en aquest cas de l'esquema. I des del que és l'espai troncal d'edifici s'agafaran i s'hauran de fer uns enllaços cap a la xarxa troncal UPC, tant de veu com de dades, en aquest cas amb fibres monomoda i telefonia. Diguem-ne, és una mica el que hem estat veient fins ara, potser plasmat d'una manera més gràfica, i aquí també hi havia les previsions que es va fer, des de cada rack de planta, una mica la previsió de punts als que donaria servei en funció dels criteris que es havien definit en aquell moment. D'acord, fins aquí? Us adormiu o...? I una mica... Aquí, fins aquí era la part que era més del que és l'infraestructura del cablejat, i ara un petit resum, una petita explicació sobre ja, un cop ja tenim tot el cablejat en base a tots els criteris que hem anat definint, una mica quins són els serveis que hem anat comentant, que tindríem aquí a la xarxa UPC, tant a nivell d'electrònica de xarxa local com de wifi, com de UPC Connect, una mica quines són a grandes rasgos, que es diu, les característiques d'aquest tipus d'equipament. A nivell de xarxa parlem d'electrònica basada, o sigui, d'electrònica en commutadors, o sigui, tots són commutadors, amb ports 10-100.000, en funció del que és el dispositiu, que preveguin PoE pels serveis que realment han de tenir PoE, o sigui, no vol dir que tota l'electrònica de xarxa sigui PoE, però que sí que s'ha de preveure que els serveis que puguin necessitar de PoE, com típicament són els access points de la xarxa XSF i els telèfons IP, que hi hagi equips que donin aquesta alimentació, perquè així t'estalvies tot el tema d'utilitzar els telèfons i els APs amb transformador, que sempre és un problema, sobretot pels APs, perquè a l'hora de penjar-los pel sostre sempre és un problema fer-hi arribar l'electricitat per tal de poder-lo connectar, i també és com per evitar-te fonts de possibles problemes i de fallades.
I tota aquesta electrònica, les connexions, sempre generalment estem parlant de connexions gigabit a través de SFPs per tal de, en funció del tipus a on s'hagi de fer la connexió, en funció del tipus de fibra de la distància, posaràs un mòdul o posaràs un altre. I de forma majoritària, però no és l'únic fabricant, evidentment, la majoria de l'equipament és del fabricant Cisco Systems. L'electrònica de xarxa és més genèrica perquè cada xarxa local pot tenir una configuració específica i mentre es mantingui tot el tema de la connectivitat, el que hi ha aquí per darrere ja és més, no és més flexible. A nivell de la xarxa Wi-Fi, els diferents access points que estan repartits pels diferents edificis, aquí sí que es cobreixen, en funció del tipus de dispositiu, tens cobertura a A, B, G, N. Ja sabeu que el màxim que tenim ara és N, que permet els 100 megabits. En aquest cas sí que són del fabricant Cisco, perquè hi ha una plataforma centralitzada que és la que gestiona tota la xarxa XSF de l'UPC. Llavors, en aquest cas, la plataforma en el seu dia es va optar per la solució del fabricant Cisco, per tant que tots els APs, per estar integrats en la xarxa, han de ser d'aquest fabricant. Per tant, que també és un requeriment a tenir en compte a l'hora de, quan es planteja aquest servei, han de ser d'aquest fabricant i no poden ser d'un altre, perquè aquí sí que no hi ha més volta de full. A nivell dels telèfons IP, quan ja pensem en la solució d'UPC Connect, els telèfons IP és important que tinguin el doble port de switch per tal de permetre el que us comentava, que des d'una mateixa roseta puguis donar els dos serveis de veu i dades i que els telèfons aquests suportin PoE per tal que, evidentment, puguis tenir l'alimentació directament del switch. A partir d'aquí de telèfons, com de tot, hi ha molts fabricants, alguns tenen amb les seves funcionalitats específiques. Dintre de la plataforma s'està treballant en homologar-ne alguns per tal que siguin al màxim de compatibles i majoritàriament ara els darrers que s'estan provant i que responen bastant bé són del fabricant Polycom. I amb això acabaríem tot el que seria l'electrònica o l'equipament de telecomunicacions que s'ha de preveure mínimament a nivell del que és l'edifici i només com a comentari que d'alguna manera tot el que són la troncal de la xarxa UPC està formada per diferents equips Catalyst Cisco de la gamma 6500. Aquests sí que ja són els equips de la troncal i és on es van concentrant les diferents connexions dels diferents edificis. I a nivell d'esquema, ja que hem fet un esquema del cablejat, fem un esquema d'electrònica de xarxa que d'alguna manera sempre queda... És més fàcil de recordar el dibuix que no pas potser tota l'explicació. Tindríem una xarxa troncal de campus que pot estar formada per un o per dos routers en funció de com sigui el disseny específic d'aquell campus, que té, generalment, sempre tots els campus tenen una única connexió cap a la xarxa troncal UPC i que a partir d'aquí, si interconnectes amb l'equip de troncal d'edifici, que és un equip que permet, en aquest cas, permet enllaços giga en fibra amb els diferents racks que hi ha que estan definits en l'edifici i que s'interconnecta a cada un dels dos routers per tal, evidentment, de tenir balanceig en cas de caiguda d'un dels equips. I a partir d'aquí ens aniríem a cada un dels racks, hi haurà tants equips de comunicacions de 24 o de 48 ports en funció del dimensionament que s'hagi fet per donar servei a tots els punts de xarxa i els agafes i els vas interconnectant o estacant en funció del tipus d'equipament que en aquell moment sigui, de les característiques específiques de l'equipament que s'hagi definit. Aquest exemple és el fabricant Cisco, que evidentment pot ser Cisco, pot ser qualsevol altre dels fabricants
d'electrònica de xarxa que hi ha en el mercat. I dintre dels diferents equips, alguns d'aquests, no tenen per què ser tots, però alguns d'aquests hauran de ser PoE per tal de poder que siguin els encarregats de donar el servei als telèfons i als access points per tal de ja connectar-los directament en els equips. Bueno, i em sembla que hem arribat al torn de pregs i preguntes. Alguna cosa que no hagi quedat prou clara, que vulgueu que concreti més? Digues. Què has dit que depenent del connector que poses a la fibra té més o menys alcance, enllaç, depenent del connector? Del connector que posis a la fibra, no. En tot cas és del connector del mòdul SFP, hi ha els SX i els LX. Igual és que m'he expressat malament. El que sí que està clar és que en el cas concret de les fibres tenim les monomoda, que aquesta és la que us dic, que realment tens la franja des de 0 metres fins a 10 quilòmetres, per tant, amb aquesta franja pots tenir una connexió gigabit. I en el cas de les multimoda, aquí sí que en funció del diàmetre de la fibra i de com estigui feta la fibra, pots tenir més o menys distàncies, que és la que et va des dels 250 fins als 500, en funció del nucli de la fibra. Sí? Alguna altra pregunta? O comentari? Lluís, tu... D'aquesta última part que has comentat, el que és el dimensionat d'equips, no sé si es podies comentar alguna cosa respecte d'això, de les capacitats dels equips de cara a complir certs requeriments. Entenc que això dependrà molt de l'aplicació final o dels serveis que requereixin els usuaris finals, no? Però més o menys quin tipus de criteris feu servir per dimensionar que un switch ha de ser de tanta capacitat o d'alta en termes de bandwidth, o del tràfic que han de gestionar? Més o menys, no sé si ens pots donar algun tipus d'idea d'això, de com ho enfoqueu. Bé, d'alguna manera, en base a tots els criteris que hem anat definint abans, tu arribes a la situació de dir, més o menys, quants ports de xarxa necessites tenir actius i aquests ports de xarxa els necessites tenir actius en funció dels racks que tu tinguis en l'edifici. Llavors, de moment, aquest nivell, representa que estem en un nivell molt inicial, molt de disseny, en el qual tu dius, s'està fent un edifici, s'està fent una reforma important, hem de pensar en el cablejat, tot el paquet del cablejat, i hem de pensar en tot el paquet associat d'equipament d'electrònica de xarxa o d'access points wifi que poden fer falta. Llavors, aquí ens basem bàsicament, pensem en ports actius, que tu realment pensis donar el servei, que d'alguna manera és la previsió que havíem posat al principi d'un 75% dels punts que tu instal·les, pensar en aquesta previsió d'un 75% actius, i llavors a nivell ja pròpiament del switch, si agafem equipament que tingui ports a nivell d'usuari 10-100.000, perquè ara tots els PCs ja et venen amb aquest tipus de placa, tot i que sabem que un port a 1.000 a nivell d'usuari no l'omples ni que et baixis, ni que l'utilitzis molt activament, diguem-ho així. I llavors, d'alguna manera sí que preveus una mica les connexions aquestes de l'equipament que tu tens cap al troncal d'edifici, en funció de l'estimació o del volum que tu puguis tenir, aquí sí que igual pots dir, en comptes d'un enllaç d'1 giga, igual seria recomanable posar-n'hi 2. Si tu penses, és que, no sé, vull fer temes de multimèdia, o vull passar vídeo, o vull passar televisió, tota una sèrie de... Quan entres en tot el món aquest de la multimèdia, aquí sí que els requeriments d'ample de banda potser s'han de mirar amb més detall. Però una mica, diguem així, els criteris aquests estaven molt enfocats, diguem-ne, a nivell general d'usuari, que tenim un usuari, ja sigui un professor, un pas, o qualsevol
o un alumne, si realment està treballant, el que connecta és un PC a la xarxa, un telèfon a la xarxa, una app a la xarxa. Llavors, els criteris són així una mica, diguem-ne, generals. La visió sempre és, diguem-ne, molt general i de coses a tenir en compte. Evidentment, sempre hi ha les particularitats que no per això no deixen de ser importants, i que són una mica les que s'han de tenir en compte de forma específica. No sé si t'he contestat. Sí, no, una mica entenc que el criteri és més partint d'un cert patró d'usuari, si és usuari de dades o usuari d'altre tipus de serveis, entenent des del punt de vista més del tipus de tràfic. Per tant, això ja us porta a fer un plantejament d'estimació de capacitat d'equip, i llavors per cada cosa específica ja faríeu un extra més sobre això, no? D'alguna manera s'hauria de valorar de forma específica, però en general, quan estem parlant d'aquesta gamma d'equips, amb equips en ports 10-100.000, i que està clar que igual Cisco o qualsevol fabricant dintre de la gamma té diferents switchos amb diferents capacitats, però en general amb els que estem treballant, que agafem una gamma mitja d'aquestes dels switchos d'aquests modulars, models que són standalone, vaja, la gamma 3560 o 2960 són gammes, els switchos ara actuals, que donen unes prestacions molt bones. No hem trobat algun cas que digui, ostres, aquesta xarxa se'n satura per problemes de switchos. Pot passar, però llavors quan ho vas a mirar, ja són switchos com que l'electrònica té la vida aquesta entre 6-8 anys, a vegades quan tens switchos de fa 6 anys, que igual alguns encara van en ports a 10 i tal, doncs aquests sí que la cosa ja pot començar a trontollar. Però amb equipament normal. Ja dic, tampoc, una mica és des de l'experiència aquesta dels serveis de forma en general. No tenim una experiència més és que anem a passar multimèdia, anem a passar vídeo, anem a passar, no sé, quan hi ha els DidoSCAT que fan tot el tema de retransmissions amb alta definició i tal, aquí sí que s'ha d'anar una mica més en compte, però en general, perquè també el fet de gestionar la troncal implica això, que quan es vol fer segons quin tipus d'accions es vulgui fer, nosaltres evidentment participem i col·laborem. En general, l'equipament que està previst per donar aquests serveis finals a l'usuari, en general permet fer aquest tipus d'accions més específiques. No ens hem trobat algun cas que dius, no, perquè hem de fer una retransmissió del que sigui, aquest switch no val i n'hem de posar un altre. Això evoluciona, ja ho sabeu, evoluciona molt ràpid, i han de canviant i cada vegada els equips tenen més prestacions i et donen més bon resultat. Després, respecte a la part de Wi-Fi, m'ha semblat veure que abans apuntaves a un criteri d'un access point cada 40 metres, i depenent de la concentració d'usuaris o no? Vols que recuperi la... Sí, home, sí, vull dir que del que es tracta és que intentem, com a mínim, els criteris que hem comentat aquí, aquesta, no? Sí. D'alguna manera el que intento dir aquí és com un doble... Això són dos criteris que evidentment seria un or, no? Si anem per aquí seria aquest criteri d'aquí, i si anem per aquí, i si els volem tots dos, els hauríem d'aplicar tots dos. Una mica com a norma, quan tu defineixes, dius, anem a dotar de cobertura a una planta, no? Comptar una mica que amb un access point ubicat més o menys al centre de la planta, d'alguna manera tens un radi de cobertura de l'access point 20 metres cap aquí, 20 metres cap allà, més o menys, que seria aquesta mínima distància de 40 metres entre un access point i un access point. Un aquí, amb aquest arribes fins a 20 metres cap aquí, amb aquell arribaries fins a 20 metres, ubicant cada 40 metres, 30-40 metres, d'alguna manera és un criteri per dir, pots intentar dotar de cobertura a tota la planta. Evidentment, hi haurà zones que tindran més bona cobertura que d'altres que no en tindran. I si tu dius, no, jo vull tenir una bona cobertura en totes les zones de la planta, en funció de... Per aquí, clar, aquí l'EPCC, o l'EITAC, perdó, teniu el que són els aularis, que són
tenen una distribució específica de lo que són la resta de les zones comuns. Llavors, això també pot complicar, no? Però d'alguna manera, si tu vols tenir bona cobertura de tota la planta, doncs llavors és fer un projecte específic de wifi per veure quines atenuacions tens de la senyal en funció del tipus de construcció, en funció del tipus de sostre, en funció de tot, per veure com és. Però una mica com a criteri seria aquest cada 30-40 metres. Això, diguem-ne, cobertura. Vull dir, tu passis per aquí i tens el ximbolillo de la cobertura. Una altra cosa és que diguis, no, hi han d'haver-hi llocs específics, com poden ser aules o com poden ser sales de reunió, no sales de reunió, potser sales d'actes o aquest tipus d'espais en el qual en determinats moments concrets hi ha d'haver-hi una concurrència molt important d'usuaris. Llavors dius, clar, si tu dius, amb el criteri aquest d'aquí seria una AP cada 40 metres quadrats, diguem-ne, li tocaria una AP a l'aula. Però si tu en aquella zona és que jo vull tenir-hi, és una sala d'actes i vull tenir-hi 60 persones i que tots treballin amb certa garantia, puguin tenir cobertura en certa garantia, doncs d'alguna manera hauríem d'anar a aplicar aquest criteri i en comptes de posar-ne un, que és el que li tocaria per distància, doncs posar-ne aquests 2 o 3 i repartits en funció de... Això a vegades, sobretot ens passa amb això, o a vegades, sí, en sales d'actes, quan hi ha events importants, que hi ha molta gent, llavors es demana una cobertura addicional per tal de poder-ho prestar. O l'altre cas d'aquest seria a nivell de les aules. A nivell de les aules, aquí no sé si aquí en teniu, si hi ha aules específiques... Pot ser que n'hi hagi alguna. Però d'alguna manera, en una aula, aquesta potser és una mica més gran perquè hi caben aquí uns 30 alumnes. De l'hora de 40. De 40, aquí, aquests són criteris, no? Vull dir, aquí podríem dir, hauríem de valorar realment en aquest cas en concret si anem a 1 o a 2, no? Però vull dir que, per això a vegades pot ser el 20 o el 30, també és una mica en funció, no? Però en molts casos, en casos d'aules normals sobre els 25, s'ha optat per l'opció de posar un access point per l'aula, i llavors aquest access point dona servei a aquesta aula. Si al costat hi ha una altra aula, cap allà, no? Si cap allà hi ha una altra aula i tal, doncs allà una altra. I si a sobre també, llavors dius, també a vegades podries jugar una mica amb ocupació, de dir, clar, si jo poso un access point i des d'aquest access point aquí dono servei aquí i el de dalt, però clar, si hi ha classes aquí a dalt, llavors ja no tens 20 usuaris. Llavors, d'alguna manera, això et diu, si vols donar servei de wifi, anem a posar un access point mínimament dedicat i en casos que tu tinguis puntes, llavors sí que pots tibar d'algun dels access points veïns, però que en general com a criteri podria ser aquest. No sé, i... Hi haurien altres coses que una mica perquè ens aclareixi si des de la vostra forma de treballar o això s'entenen també dins de l'àmbit del que és el projecte d'infraestructura o ja entrarien des del que és la configuració de xarxa, no? Tot el tema de configuració de spanning tree o de VLANs, configuració d'IPs i demés, això quedaria ja com a projecte, no? Dins d'una altra segona fase del projecte o des d'un altre àmbit de definició de projecte, com ho feu habitualment? Diguem-ne, tot això forma part del que seria el projecte de posada en marxa de les infraestructures, en aquest cas de tot l'equipament de xarxa. Que pot estar, o sigui, pot ser un projecte, si és projecte únic per tot l'edifici, doncs diguem-ho així, serien com subprojectes. Està clar que, d'alguna manera, una mica el resultat primer de tot això, el primer resultat de tot això és definir o tenir un plec de requeriments tècnics, tant a nivell de cablejat com a nivell d'equipament de xarxa, de què és el que tu pots necessitar per posar en marxa aquell edifici o aquesta reforma que s'està fent. O sigui, això seria, diguem-ne, el primer punt, perquè molts
molts dels casos sí que UPCnet com a tal no és una empresa que es dedica a fer instal·lacions de cablejat. O sigui que nosaltres podem definir el plec, però no l'executarem nosaltres directament. Llavors, això s'agafa, es contracta a empreses especialistes perquè ho facin. El que sí que fas llavors és sempre tot el tema del seguiment, l'execució, veure que realment tot el que s'està fent acorde a el que s'havia definit i les diferències que hi puguin haver-hi o problemàtiques que puguin sortir, perquè això és, com sabeu o com penseu, és un tema molt viu i que hi ha moltes coses a solucionar. Llavors dius, evidentment, diguem-ne, tota la part de projecte, aquesta, la presentació no està contemplada, però evidentment s'ha de tenir en compte. No només és fer el plec i que algú l'executi, sinó que llavors això ha d'acabar funcionant i estar paquetitzat perquè funcioni i quan entrin els usuaris puguin entrar. Llavors, en el cas concret, evidentment, UPCnet gestiona el que és la xarxa troncal de l'UPC, per tant, que tot el tema d'assignació d'adreces, s'ha de decidir si les adreces han de ser públiques o privades, en funció del que es decideixi per aquelles necessitats, tot el tema, quan tu ja defineixes tot el tema de les connexions i en funció de si tens equips redundants o no, has de tenir en compte tot el tema de spanning tree o a nivell de routers, tota la troncal de l'UPC treballa com a sistema de routing TOSPF, amb la qual cosa, si l'equipament que es posa, moltes vegades no és un requeriment, però a vegades si tu digues no, jo vull tenir uns routers independents i em vull connectar a la troncal, et direm, requerimiento per connectar-te a la troncal, has de parlar OSPF, i llavors a partir d'aquest moment es definiran les àrees i les configuracions específiques per tal que aquest router es pugui integrar o pugui parlar amb l'equipament de la troncal. De totes maneres, clar, a nivell de switchos, que és més que res el que sortia d'aquí, el que hem parlat aquí, bàsicament els temes a tenir en compte és això, spanning tree, i llavors és tot el tema de les VLANs. Típicament, del que ha sortit aquí, diguem-ne que surten 3 VLANs. L'VLAN de xarxa local, per tot el servei de dades, l'VLAN de telefonia, si estem parlant de telefonia IP, va amb una VLAN específica, i la VLAN de l'XSF. Ara no recordo si és una o dues, en funció de com queden els dos SIDs, però vull dir que són les 3 VLANs, diguem-ne, típiques, que ja venen en el paquet. A partir d'aquí, en funció dels diferents espais que hi ha i en funció de les necessitats, no sé, l'aula informàtica ha de ser, o els laboratoris han de ser un món totalment a part i els volem aïllar del que és la resta. Es defineix si ha de ser amb adreçament públic o privat, i si és adreçament privat, com es munta. També hi poden haver-hi altres tipus de projectes o de consideracions a tenir en compte i que aquí tampoc no els he ficat directament, com pot ser tot el tema, si vas amb adreçament privat, si tens NAT, què et fa, com es fa el NAT, o com es pot fer el NAT, si tot el tema de firewalling o de tallafocs, o sigui, són diferents àrees, clar, que quan parlem de xarxes, el ventall de possibilitats ja és del que toca, no? Vull dir que realment hi ha moltes possibilitats. Aquí sí que és una mica més des del punt de vista, m'havia enfocat una mica des del punt de vista del cablejat estructurat, però no només pensant en els cables, com a vegades només es pensa en el cable i ja està, sinó pensem en els cables, darrere dels cables hi han d'haver uns serveis, els serveis típics, diguem-ne, són aquests, amb una mica els dimensionaments previstos per tenir-los ja una mica presents i a partir d'aquí està clar. Quan entra l'usuari el que vol és que tingui un telèfon sobre la taula, si ha de tenir un telèfon i tingui un PC connectat a la xarxa. Llavors, tots aquests temes s'han de tenir en compte i s'han de definir i executar. Sí. Digues. En la definición de la charla ponía que tenías el certificado PMP o similar. Y bueno, tenía una pregunta así que era para ver si me podías comentar un poco, cómo influye tener ese certificado para hacer este proyecto, o si lo valoran fuera de la empresa, ¿sabes? No sé. Si es buena idea sacárselo, no sé, para tener oportunidad de alcanzar. Sí, entre otras, sí que es cierto que yo estoy certificado PMP, yo y muchos otros compañeros de la empresa. PMP es un organismo, o el PMI, el Project Management Institute, és un organisme internacional
que de alguna manera por lo que defiende, digamos así, es el hecho de que los proyectos, ¿no?, se ejecuten a través de buenas prácticas, y que los jefes de proyecto, los project managers, pues de alguna manera, bueno, pues tengan en cuenta toda esa serie de consideraciones para que los proyectos salgan bien, y ya no solo salgan bien, sino que se ejecuten de forma profesional y que se ejecuten en base a toda una serie de criterios. Ya sean proyectos, como hemos estado hablando hoy, de cableado estructurado, ya sean de proyectos de telecomunicaciones o ya sean proyectos de carreteras o de obra pública, de lo que sea. Ellos, digamos, hablan de proyectos y de cómo entienden o recomiendan que se deben de gestionar los proyectos, ¿vale? Y bueno, cuando entras en el mundo del PMP, pues, bueno, pues están organizados en distintas áreas, en cada área se focaliza en toda una serie de cosas, ¿no? Cómo se recogen los requerimientos, cómo se implantan, cómo se valen con el usuario, bueno, es todo un mundo, ¿no? Es un poco para enfocar. A nivel, o sea, es un organismo internacional, con lo cual el hecho de estar certificado en PMP, pues es un reconocimiento personal, porque esto es la persona la que se certifica, y por lo tanto es un reconocimiento personal que tienes y que a día de hoy está valorado y está muy bien valorado, ¿vale? Pero te puede servir tanto para hacer este tipo de proyectos como cualquier otro tipo de proyectos. Me parece que en alguna de las charlas estas que se están dando aquí desde la escuela, hay un compañero mío que hace una charla específica sobre PMP. Sí, creo que la asignatura de proyecto viene una vez. Yo sé que lo ha hecho un par de veces, con lo cual, si realmente estás interesado en el tema, pues... Sí, es que en su día la verdad no me fijé mucho, o sea, no... Dices, viene un tío a una charla, ¿vale? Y no tenía un poco de idea de que... Bueno. Pero ahora leyendo, bueno, de que iba esto y lo que tenías tú, digo, mira, pues esto igual es interesante para cuando salgas de aquí, tener algo, ¿sabes? Con lo que puedas empezar a decir, mira, tengo esto, puedo hacer esto... Digo, es un tema, bueno, es un tema importante a nivel de currículum, que tú puedes tener, pero no te puedo decir si es más importante que seas PMP o que seas, no sé, doctor en telecomunicaciones por no sé qué, ¿no? o haber hecho un máster de... No sé, o sea, está claro que todo esto es importante porque te complementa la formación, pero en todo caso lo que tienes que tener claro es que mientras si haces algo específico de telecomunicaciones, esto sí que es dentro de tu ámbito propio de aprendizaje, el PMP es un organismo independiente que define buenas prácticas a la hora de ejecución de los proyectos. Luego, evidentemente, si tú en tu, digamos, vida profesional pues ves como una de las posibilidades el hecho de dedicarte a hacer proyectos, ¿no?, a trabajar en proyectos, pues evidentemente el hecho de tener este título, pues evidentemente pues está reconocido. Y muy bien. ¿Tipo de certificado así? No sé, es que había estado leyendo por internet que esto también tienes que renovarlo. Sí. ¿Tú te lo renovas? Bueno, de momento yo me lo saqué el año pasado y digamos me parece que tiene una vigencia de 3 años y durante estos 3 años digamos que tienes que ir haciendo acciones o puedes ir haciendo acciones para de alguna manera irlo manteniendo. ¿Vale? Hay acciones a nivel de formación, a nivel de dar charlas, a nivel de redactar artículos, bueno, hay todo. Como en la mayoría de las certificaciones, ¿no?, cada una pues tiene sus posibilidades y sus requerimientos y la manera de mantenerlo. Pero bueno, digamos, esto, igual que si entras en el mundo de Cisco, pues también puedes sacar certificaciones de todo, prácticamente, pues lo mismo, o en Microsoft, o yo qué sé, en cualquiera de las distintas posibilidades que hay en el mundo. Vale, mira, hombre, si quieres más información específica, pues lo podemos hablar tranquilamente, pero... Cuando veis eso de la charla, igual, igual puede ser interesante, o cuando salga aquí, no sé, como ya terminé los estudios, para complementar un poco la formación a partir de hoy. Pero te digo, lo que tienes que tener claro es que en este caso, o sea, no se ceñirá en nada a lo que tiene que ver las telecomunicaciones que puede haber estado haciendo hasta ahora. Pero sí que de alguna manera te dirá, pues bueno, te definirá cosas y qué prácticas tienes que tener en cuenta, pues para eso, para que realmente la ejecución de los proyectos se hagan de forma profesional y lleguen a buen fin, que es el objetivo principal de cuando se ejecuta un proyecto, ¿no? ¿Qué més, va?
Algun comentari que vulgueu fer sobre la presentació? No sé si l'heu trobada molt rotllo, interessant, o... Dilluns al dematí potser tampoc és una hora una mica complicada. Espero que els badalls que hagi vist eren de son i no de... Però bueno. Una pregunta més? Bé, en tot cas, espera que recuperi la... Moltes gràcies per l'atenció, gràcies a la ITAC per l'oportunitat de poder venir a fer aquesta xerrada. I aquí teniu la meva adreça de correu electrònic perquè si hi ha alguna consulta més específica sobre el que hem vist o sobre algun altre tema, encantat de poder-vos ajudar. Sí? Moltes gràcies. Gràcies, Toni. I ho deixem aquí.